En el darrer vídeo parlava sobre l'absentisme universitari, sobre què passa perquè els joves decideixin no anar a la universitat. No és un fenomen local, és un fenomen internacional i tenia unes tendències i tenia unes causes concretes, algunes externes i algunes internes. En aquest vídeo m'agradaria parlar sobre un tema recurrent en moltes trobades, vinculada amb la poca presència de docents joves en moltes formacions o activitats vinculades amb l'educació organitzades per altres docents, organitzades per entitats vinculades amb el sector educatiu català o fins i tot del mateix departament. La poca presència de docents joves. I algunes vegades hem dedicat converses en aquests mateixos esdeveniments per intentar tractar el tema. Què podem fer o què s'hauria de fer o com haurien de ser aquestes formacions perquè aquest jovent hi participi. Perquè, i parlo amb certa experiència, en aquests esdeveniments s'acostuma a proporcionar un contingut específic, didàctic, de qualitat, sobretot aquells que estan organitzats o en el que hi participen directament docents, i que són un espai de trobada, de convivència, de compartir aquelles experiències amb altres docents que normalment no tens a l'abast. Ara fa unes setmanes es va celebrar el Colaclic i vaig estar parlant amb un dels organitzadors d'aquesta edició, l'Òscar de Paula, i vam estar comentant la jugada i em va dir que estava content perquè la colla del Colaclic havia aconseguit reunir a 150 persones un dissabte al matí, cosa que es considera un èxit. I li vaig preguntar, Òscar, què tal el jovent? I es veu que algú en l'acte va fer aquesta pregunta i només hi havia un parell de docents de 150 persones que tenien menys de 30 anys. Per tant, la mitja d'edat estava molt per sobre del que jo crec que hauria de ser desitjable. Perquè en aquestes jornades, pel que sé, evidentment no en totes, però el que es fa és una formació de qualitat transversal, de tu a tu, de jo que estic a l'aula a tu que també estàs a l'aula. El que aquí s'ofereix generalment és un contingut de qualitat que està molt més proper a la realitat dels que estem dia a dia en els centres educatius a Catalunya. Què pot passar o què fa que aquest jovent no participi? Doncs crec que està molt vinculat al que li està passant avui en dia a tot aquest jovent que decideix no acudir a les classes de la facultat. Hi ha alguns motius importants que cal tenir presents. Jo vaig manifestar que a mi em costava cada vegada més desplaçar-me si no tenia garanties de que allò que fes fos significatiu per mi. Si no tinc garanties de que puc intervenir, puc participar, puc socialitzar, puc intercanviar experiències, coneixements i aprendre amb altres persones que poden estar més o menys en la mateixa situació que jo. Als Estats Units, en molts estats, tenen sessions que li diuen de Professional Development, PD, desenvolupament professional, que estan programades directament en un dia laboral de la setmana. Dediquen unes hores cada setmana a intentar senzillament augmentar la teva caixa d'eines com a professional del sector educatiu. De la manera que està fet el sistema aquí a Catalunya i en extensió a Espanya, moltes d'aquestes activitats s'han de realitzar fora del teu horari laboral. Tot i que tenim unes hores destinades per fer aquesta actualització imprescindible en una societat com la que tenim avui en dia. Clar, dels 20 als 30 anys, la majoria de nosaltres s'està situant fins i tot fins als 35 o fins als 40, no? Estem intentant formalitzar una relació, en el cas de que vulguem formalitzar-la, estem intentant independitzar-nos en cas de que tinguem alguna possibilitat, i tot això avui en dia és molt més difícil del que era abans. Per tant, demanar a un docent que millori el seu desenvolupament professional fora de l'horari laboral, poder
és quelcom que per als més antics era assequible, probable, habitual i que les noves generacions ja no contemplen de la mateixa manera. Crec que això també pot ser el que li passi a una part d'aquests docents joves. Crec que són exigents, crec que si es desplacen per anar a algun lloc, o com a mínim això em passa a mi, necessito que això sigui quelcom que em doni un retorn significatiu. I no és el mateix quan estàs començant la teva carrera professional que quan ja tens una certa experiència. Quan ja has participat en molts d'aquests esdeveniments, el teu nivell d'exigència automàticament puja. No hi ha res pitjor que estar en un esdeveniment i que comenci tard, els ponents s'allarguin més del necessari, hi hagin interpel·lacions que no corresponen, el moderador no faci la seva feina, no es respecti els temps dels participants, no hi hagi possibilitat d'intervenció. Clar, totes aquestes actituds o totes aquestes accions penalitzen l'experiència presencial d'aquelles persones que som una miqueta més exigents i que, a part d'estar allà, tenim altres coses a fer. Per tant, la meva recomanació final seria, atenció, el jovent no pot dedicar moltes més hores al seu desenvolupament professional. Si ho fan, perquè en algun moment que potser els interessarà fer, hem de procurar que la seva experiència realment sigui significativa. Hauríem d'intentar evitar esdeveniments en el que la gent no ha de fer res. Si és alguna cosa en la que em sec, escolto, faig un bon enregistrament en vídeo i te'l mires a casa quan vulguis. Jo me'l miraré lent, podré repetir aquell tros que m'interessi menys, que no he acabat d'entendre. Vull dir que hi ha moltes més possibilitats més enllà del fet de fer venir una persona de 50 quilòmetres per seure en una cadira i escoltar una altra persona, que probablement serà molt interessant, però que crec que cada vegada hi ha menys gent disposada a fer aquest esforç, perquè ja sabem que el context no ajuda. Tenim dificultats de trànsit, dificultats amb els mitjans de transport, dificultat temporal, perquè a part de venir a aquests esdeveniments tenim altres coses a fer. O no?